Que un estiu no és el mateix sense un bon còctel refrescant. I avui compartim aquest còctel amb l'escriptora i bloguera Roser Amills. Com estàs? Molt contenta, m'agrada. Se nota que és estiu, eh? Se nota. I a darrere tu tens el músic, el nostre company, Pep Marquès. Com estem? Tot bé? Molt bé, molt bé. I des del local guanyador de la darrera edició del concurs de Palma, amb el seu còctel, ens acompanya el seu barman, Johannes Jobst. Jojo, te diuen. ¿Cómo estás? Muy bien, encantado. Bienvenido. Bienvenido, gracias. ¿Qué nos vas a preparar hoy? Porque afortunadamente tenemos a gente como tú, especialistas profesionales, que nos preparan estas bebidas tan refrescantes. Pues mira, he elaborado en Asaona el Sintectos, que lleva arándanos, kumquat, albahaca y un poco de jarabe de agave. Ah, muy bien. Preparo aquí. Mentre es va preparant ell, jo aprofitaré perquè vos tinc aquí ara Roser, Beb. Tu, Roser, avui mos acostaràs a la gent més influencer de les illes, no és vera? Sí, però tothom que sense paraula influencer, tot d'una pensa que seran aquestes coses de moda, de coses més superficials. I no, no, aquí, a les Illes Balears, jo me dedicaré a cercar gent que influeix en la societat o influeix simplement en el seu entorn, donant, enriquint o donant alegria. Sempre sumant. Sí, exacte. Jojo, què estàs fent ara? Pues mira, estoy preparando ahora los ingredientes, que llevan 12 ml de agave, 12 ml de pomelo, 20 de zumo de arándanos. Ahora le voy a meter unos cuantos kumquats para darle un poco cítrico. Esto, para estos días tan calurosos, la verdad es que siempre viene bien al cuerpo. Algo fresquito, ¿verdad? Algo fresquito. Siempre va bien, la verdad. Y así da un poco de energía estos días que hace, la verdad es que mucho calor. Además, me has dicho que es un cóctel detox. Detox, sí, detox. Que si alguien en casa, algún padre, alguna madre, le quiere dar un poco más de alegría, le puedo meter un poco de vodka o un poco de ginebra. Bueno, avui no seràs cas, eh? Nosaltres som molt sants. No, no, però és tan preciós que et fa la sensació que t'estàs fent un còctel meravellós. Clar, no, i a més, amb les passes que va seguint, bueno, igual el podem intentar fer, però no crec que m'ho surti tan bo com ell. Què podrem tastar? Jo crec que sí, després està preparat. Espera que l'acabi, Roser. Ai, Beb, aprofitant que te tenc aquí i aprofitant que aquesta setmana s'estrena la pel·lícula Yesterday. Yesterday, sí. Xerrem un poquet dels Beatles. Xerrem dels Beatles, una gran banda, no? Perquè també tenen una certa relació amb les illes. I tant, després ho veurem a Mallorca, a Menorca, les aigües de les illes, tot. Tot un poc mesclat, ja veuràs, com el còctel que mos fa ell, mesclarem un poc els Beatles. Una bona mescla, eh? Ai, quines ganes, després mos comptes coses, eh? Moltes ganes, de debò. Sí, sí. Ara, Jojo, estamos viendo como los últimos detalles ya. Tienes que probar. Estás dando el último toque, sí, ¿no? El último toque. Que tenga hielo es lo importante un día como hoy. Hombre, un día como hoy. Bueno, para usted. Moltes gràcies, no me trates de usted, por favor. Moltes gràcies. ¿Hay algún momento del día que sea más especial para beber este cóctel? Por la tarde. Por la tarde ahí en casa, tumbados ahí en la hamaca. ¡Ay! ¿Y si no tenemos hamaca, qué hacemos? Ahí tumbado. En el sofá. En el sofá, con una ventana abierta donde entre el sol. Exacto. Oye, entonces lo vamos a bautizar como el Sink Detox, flipo donde tiene que cóctel, ¿no? Ya que hemos... Ya que estamos. Tiene buena idea. Sí, sí. ¿Te parece? Perfecto, perfecto. Aquí teniu els ingredients per preparar aquest deliciós i refrescant còctel que li hem posat de nom Sink Detox. Com veus? Kumquat, alfàbrega, llimona, xarop, d'atzàvera i suc de nabos. Ara el tastarem. Salut. De nabius, perdó. Nabius, sí. Me falten les ulleres avui. Que són coses tan modernes. Salut. No, és que ara m'hi han trobat. És que jo som molt presumida i de tant en tant no m'agrada dur les ulleres, però no hi veig les ulleres. Escolteu-me, salut o no? Salut. Moltes gràcies, Jojo. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per este còctel que vamos a provar-lo. Salut, soldat. Tu l'havies tastat, jo sense... Bon estiu. Salut i forts i molts anys, eh? I puc dir que el veré que és superrefrescant. No mos has enganat gens. Està bueníssimo. Moltes gràcies. Mare meva, que bo. Crec que hem de seguir, però. Moltes gràcies, Jojo, otra vez. Gràcies a vosaltres, gràcies. Com dèiem, jo deixaré això per després, eh? Però, Beb, vens amb jo? Vinga. Perquè tinc ganes que me contis coses
d'aquesta pel·lícula que s'estrena